Avui aprendrem a realitzar un diari d'aprenentatge amb Google Sites. Com ho farem? Per començar anirem al nostre correu electrònic, que això ja ho sabeu fer. Després anirem aquí a les aplicacions de Google, clicarem els puntets i buscarem els sites que teniu aquí. S'obrirà els sites, d'acord? I veureu que aquí hi ha un botó de més, val? De crear. Li cliquem i ens crearà una pàgina web, d'acord? Aquesta pàgina web la titularem Diari d'Aprenentatge. Aquesta seria la part principal, d'acord? Aquí podem escriure el títol. Aquí us permet estirar el títol una mica més. D'acord? I aquí també us apareix, just quan esteu escrivint, mireu, quan esteu escrivint us apareix el menú de les opcions de tipus de lletra. Sí? Evidentment l'hem de seleccionar, si no, no podrem canviar-lo. I donem aquí i us canvia el tipus de lletra, d'acord? Aquí si és un títol, si és un text normal, us ho farà més petit, sí? Subencapçalament, text petit, etc. Ho deixarem com a títol perquè aquest serà el títol. Podeu canviar el tipus de lletra per un que us agradi, d'acord? Aquí està el tamany, aquí seria negreta, cursiva, subratllat, aquí teniu els colors, d'acord? Això seria per inserir un enllaç o també podem afegir algun emoji, d'acord? Un cop ja tenim el títol amb el nostre diari d'aprenentatge, en aquesta part fosca d'aquí, això seria com la capçalera. I aquesta part d'aquí blanca és on nosaltres escriurem totes les activitats i tot allò que anem aprenent. En aquesta part d'aquí us la deixo personalitzar, de manera que aquest fondo, que és de color gris, si voleu, aneu aquí a imatge, selecciona i podeu trobar unes imatges que Google us deixa agafar. Si aquestes imatges no us agraden, d'acord, i vaig a provar una, per exemple, aquesta d'aquí, li clico i doneu a insereix i us la col·loca al fons, veieu? Però també hi ha més opcions, és a dir, quan jo dono selecciona, també pot ser des d'un enllaç d'internet, pot ser una imatge que hi hagi a Google o poden ser fotografies també que trobem a Google, d'acord? O que tenim al Drive. En aquest cas jo deixaré aquesta, llavors quan poseu una imatge us apareix això, aquestes estrelletes, és per ajustar la llegibilitat, com us posa aquí, d'acord? És a dir, us enfosqueix una mica el dibuix perquè es pugui llegir les lletres, veieu? Que si li dono, no llegiu el que posa i si ho traieu, doncs es llegeix millor, d'acord? És important triar un fondo que ens permeti llegir el títol. Sí? Per exemple, un més claret i serà molt més fàcil. Veieu? D'acord, dit això, ja tindríeu el títol. Llavors, és important que sapiguem què són aquestes tres pestanyetes que teniu aquí a la dreta. Sí? A l'insereix, aquí teniu com uns esquemes, d'acord? Que després ens permetran posar aquí doncs, una imatge i text, dues imatges amb text a sota, d'acord? Ho veieu? I ja us estructura una mica a l'espai. Aquí ens permet posar botons separadors amb una línia i bueno, tot això ho anirem veient una mica més endavant. Ara de moment ens centrem aquí a pàgines, d'acord? Ara mateix ja estem a la pàgina principal i és important que aprenguem a utilitzar això. És a dir, aquí vull que afegiu una pàgina nova, clic en aquest botó i poseu diari d'aprenentatge. O el títol de la pàgina que anem a crear. En aquest cas posem aquest. I donem a fet i us apareix aquí. I si us hi fixeu, això ens ho ha mogut una mica, d'acord? I ara tindríem dues pàgines. Tenim la pàgina principal, que és aquesta, i la del diari d'aprenentatge. D'acord? Què més? Dit això, després en aquesta pestanya d'aquí, que també és important, anem a temes i aquí heu de triar
un tema, d'acord? Ara estic en aquest que es posa senzill i ara vaig a triar doncs aquest, per exemple, d'impressió. Veieu que ha canviat, ja m'ha posat aquí una línia, això s'ha posat amb el fons negre... Bueno, cadascú té unes característiques diferents, veus? Aquest fa la línia més petita, pots canviar el color d'aquesta línia, aquest fa el requadre, també podeu canviar el tipus de lletra... Llavors, d'aquests que teniu aquí, hauríeu de triar-ne un. És molt recomanable que el trieu al principi, perquè quan ja comencem a omplir la pàgina, si ho aneu canviant, s'us mouran les coses i s'us desorganitzarà, d'acord? Llavors, és important que triem un, trieu el color que vulgueu i ja està, d'acord? I no toquem res més. D'acord, doncs ja tindríem creada el nostre diari d'aprenentatge. Aquí on fica el lloc web de sense títol, el que farem serà posar el nostre nom, d'acord? De manera que quan el compartiu amb mi, per al Classroom, jo pugui entrar al vostre diari per poder corregir, d'acord? Un cop dit això, aquest serà el vostre, la vostra web individual, el vostre diari d'aprenentatge, que us durarà doncs, dos cursos i ja tindreu una eina més per quan aneu a l'institut. Ara anirem a crear un altre diari i una altra web que treballareu en grup, d'acord? Tornarem a anar als sites, crearem una altra web, en aquest cas jo ja la tinc preparada, que es dirà funcions vitals, d'acord? Aquí serà funcions vitals. I aquesta serà la pàgina principal. Sí? Ja veieu que he triat el fons, he posat el títol, he anat a pàgines i he posat la de l'aparell digestiu, d'acord? Llavors, què farem aquí? Aquí veu, també he afegit un títol, he posat definició, d'acord? Com es fa? Un cop ja estic en aquesta part d'aquí, teníem l'opció d'inserir un text, d'acord? Aquí estic. Puc donar-li aquí i se m'obre això, d'acord? Per escriure. I podeu ficar text normal, títol, el que sigui. En aquest cas aquí he posat un títol i aquí podríem escriure doncs, la definició d'aparell digestiu. I podria canviar el tipus de lletra a una altra, d'acord? La que vulgueu. Veieu? Sí? Molt bé. Un cop tenim això, la definició, posarem aquí aparell digestiu, posarem la definició de l'aparell digestiu. Aquí podríem penjar una imatge o seleccionar-la d'internet. Vaig aquí, vaig a Google i poso... Això està molt bé perquè Google ja selecciona imatges que no tinguin drets d'autor. Llavors les podem utilitzar, d'acord? Per exemple, clico aquesta i donem a inserir i us la posarà a la web. D'acord? Bueno, us la posaria aquí. Mireu, si vull posar, per exemple, la imatge i el text al costat, hem de moure això una miqueta i ara això us permet, amb aquestes ratlletes, baixar-ho. És molt intuïtiu, d'acord? A poc a poc ho anireu agafant el truquillo i ja veureu que serà fàcil, d'acord? Aquí baix, mira, diu que no té el format disponible. Doncs mireu, ho esborrem. I dono, aquí surt la brossa i ho esborrem. I anem a posar una altra. Anem a imatges, selecciona, ens n'anem a Google Imatges, aparell gestiu... Ja pot ser que alguna no funcioni, però bueno, coses que passen. Anem a provar aquesta. Veieu? Aquesta sí que ha pogut. Molt bé, doncs tindríem aquí la imatge, aquí tindríem el text i el que faig és arrossegar el text al costat de la imatge. Veieu que us surten unes ratlletes? Doncs això seria el fons de la pàgina web. Ja, depenent d'això, podem anar movent-nos i fent diferents tamanys. D'acord? Llavors, la primera activitat serà crear les pàgines web, la individual i la de grup, i començarem a buscar la informació de l'aparell digestiu. Com comparteixo aquesta pàgina web amb els nostres companys? Doncs anirem aquí i posarem els correus electrònics, que
els nostres companys, llavors tots tindrem accés a la pàgina web. Què vol dir? Que pot ser que una persona estigui escrivint aquí i el vostre company us ho estigui esborrant, d'acord? Això hem d'anar molt en compte i heu de repartir bé qui escriu i on hi escriu cada cosa, d'acord? Perquè si no, perdrem el temps i no cal. Un cop tenim això, aquí a vegades també pot ser que us surti, això no foques, que us surti afegeix un peu de pàgina. Això de moment ho deixeu estar, que ho treballarem més endavant, jo us explicaré què és. I ens centrarem en la part central de la pàgina web, d'acord? De les pàgines. Vull veure com queda la meva pàgina web, perquè ara mateix l'esteu mirant des del mode edició. Doncs me n'he d'anar aquí, aquest botó de previsualitzar, i així és com es veurà. Sí? Llavors, així és com es veurà des d'un ordinador, o des de la pantalla de la classe, així és com es veuria des d'una tauleta, i així és com es veuria des del mòbil. D'acord? Un cop ja ho podeu veure, i doneu-me la creueta. Coses importants. Després d'haver escrit i haver treballat durant la sessió, per endreçar-ho i guardar-ho, li donem a publicar. D'acord? Li donem a publicar i així el que hem fet se'ns guardarà. Sí? Com comparteixo aquesta pàgina amb el Classroom, perquè jo pugui entrar i us pugui donar un cop de mà i us pugui corregir. Atenció, haurem de fer aquesta fletxeta d'aquí, mostra el lloc web publicat. Un cop tinc això, copiarem l'adreça, que és aquesta d'aquí, a la URL, botó dret, còpia, d'acord? I llavors anireu a Classroom, a la tasca de Classroom, que ja està creada, i enganxeu l'enllaç. I doneu entrega i així jo ja podré accedir. D'acord? Doncs fins aquí el vídeo.